Guerra ha esclatat, ens fiquem d'amagat a qualsevol portal, a revoltons entre besors i arrap, i rius imaginant elles desvigilants quan fem servir com a quiscam càmeres de seguretat. Diuen que hi ha un xic que ensenyava a besar a les xiquetes, que totes les lleven abocades al pati dels majors, pel qual feien cua i assajaven besos, i se mai no he sigut jo.